Hola, benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us porto un vídeo que l'última vegada us va agradar molt i és el preferits de juliol i agost. Tot i que estiu preferits del vídeo, us comentaré de cada categoria tot el que he consumit, que recordi, i així doncs us dic si m'ha agradat o si no m'ha agradat. En general m'ha agradat tot. Comencem per les sèries. He vist 4, no les he acabat, però m'estan agradant molt, que són les que m'estic mirant actualment. Són Glow Up, Sugar Rush, Lucifer i Brooklyn Nine-Nine. Anem a passos. Glow Up és un programa de la BBC que vaig mirar la primera temporada, ara ha sortit la segona, encara no me l'he acabat, vaig per la meitat. I és un concurs de maquillatge, però no sé, és superguai. Cada capítol dura com 40 minuts i cada capítol t'elimina algú i llavors doncs es veu superràpid. La segona és Sugar Rush, que és també un altre concurs, que aquest sí que és original de Netflix i han de fer pastissos i això, i no sé, és molt guai, és molt entretingut per mirar. Una altra sèrie que he vist és Lucifer, que no m'he acabat, vaig per la segona temporada, ara ha sortit la cinquena i m'està agradant bastant, la veritat. L'última de les sèries que estan mirant aquests 2 mesos és Brooklyn Nine-Nine, que és com una sitcom, em sembla que es diu, no sé, són capítols curts de 25 minuts que fan riure, i és d'una comissària de Nova York, i llavors t'explica les seves aventures i tal, i no sé, superguai, és així de riure i superrecomanada. La primera pel·lícula que us vull recomanar no és ben bé una pel·lícula, és un documental que el podeu trobar a Netflix, es diu El silencio de los otros, i és un documental que, llegeixo literalment, mostra 6 anys de lluita d'algunes víctimes del franquisme que busquen justícia. Mireu-lo perquè és superinteressant, a més està superben fet i, no sé, mireu-lo. Una altra pel·lícula que he vist durant aquest temps ha sigut Le mec de la tomate à côté. És una pel·li que està bé i si esteu aprenent francès, crec que realment, pot ser útil, no sé, jo la vaig mirar en francès i no em va semblar massa difícil, però tenia els subtítols llavors. Bé, la pel·lícula és com comèdia romàntica, és una dona que es té l'amor la seva parella i un home que es té l'amor la seva mare i les tombes estan l'una al costat de l'altra. I llavors, doncs, es troben, al principi es cauen malament, bueno, pel·lícula romàntica bàsica, al final es cauen bé, i allà un triangle amorós, també per allà al mig, no sé, si us interessa practicar el vostre francès, està bé. La tercera pel·lícula es diu Let It Snow, que és una adaptació del llibre amb el mateix nom, que són 3 autors que fan 3 històries, entre ells hi ha John Green, que per això me'l vaig llegir, perquè m'agradava John Green, i llavors doncs, el vaig trobar a la biblioteca, me'l vaig llegir. El llibre us el recomano, i la pel·lícula també parla de 3 històries que passen en un poble durant l'època nadalenca, i res, són de l'amistat, parla sobre l'amistat, l'amor, la família i aquestes coses que, bueno, no sé, està bé, és entretinguda. Després, de llibres, he llegit 1, 2, 3, 4, 5 llibres durant aquests 2 mesos. El primer és El Buscón Don Pablos, que me'l vaig llegir pel TDR. Està bé, és curt, està bé. Després també vaig llegir Mariana Pineda, que és una obra de teatre de Lorca, i també m'agrada molt, perquè no coneixia la història de Mariana Pineda i gràcies al llibre doncs l'he conegut. Però bueno, el Lorca canvia coses, així que si voleu realment saber la història d'aquesta noia, us recomano que la busqueu al Google i us llegiu la Viquipèdia, però l'obra de teatre també està bé. També he llegit 2 històries així romàntiques, que són El día que dejó de nevar en Alaska i Te quise como si fuera posible, que també doncs, m'han agradat bastant, i l'últim llibre que he llegit és un dels nostres, del Toni Cruanyes, que, bueno, em pensava que m'agradaria més, però tampoc està malament, no sé, va semblar curiós. Una categoria que a l'últim no vaig posar són els podcasts, i és que aquestes 2 últimes setmanes he estat escoltant bastant podcast, perquè mentre jugo al mòbil o així, doncs, puc escoltar alguna cosa. Els que més he escoltat són Keep It Cutre, que són 2 noies que són creadores de contingut i fan un podcast i parlen així com de la vida. Són l'Albanta Sant Roman i l'Àngela Enche, i com les deia a YouTube, vaig veure que tenien un podcast i me'l vaig començar a escoltar. I també m'estic escoltant Crims, que em vaig veure la sèrie a la tele, però llavors em va sortir el podcast a l'Spotify i dic, ostres, me'l vaig escoltar i superrecomanat, estic superenganxada. De música, fa una setmana o així vaig fer una playlist que es diu així, que us la deixo baix per si li voleu donar un cop d'ull. A part de la playlist, us recomano un grup que es diu Ginebras i la cançó de Ginestar de Molts estius queden per viure, que l'he estat escoltant bastant i superguai. Bé, ara passem a la categoria random, que realment tinc bastantes coses. He estat molt enganxada als vídeos de maquillatge, perquè gràcies em vaig començar a mirar Glow Up i llavors em vaig posar a mirar vídeos de maquillatge.
que m'apassiona, sincerament. M'agradaria, en sèrio, saber maquillar. Bé, una altra cosa que m'ha estat agradant molt és un joc, una categoria de jocs que es diu Nonogram, crec que es diu el tipus de puzzle, aquest que has de fer com, no sé com explicar-ho, són números i has d'omplir les files. Us posaré un vídeo de jo fent un nivell per a que ho vegeu, us el deixo per aquí. També m'he estat passant l'estiu treballant fent repassos, llavors les meves coses preferides també són coses que he estat fent servir per fer classe. Vale, la primera és aquest temporitzador, perquè normalment faig una hora, llavors poso el temporitzador i així podem veure quan queda i no em gasta mirant el mòbil. I la segona són aquests rotuladors de colors, que pot semblar una xorrada, però és molt més divertit, doncs, explicar les coses amb colorets i tal. I van superbé perquè la punta és així com fina i s'escriu bastant bé a la pissarra. També, el meu moment preferit, sens dubte d'aquest estiu, ha sigut anar a la platja. Vam anar unes setmanes, 5 dies, a la platja. Vaig fer una cançó! Us deixo el link a baix, suposo que al final del vídeo també sortirà, però us deixo el link a baix també de la cançó, està a YouTube, al meu canal. Si esteu subscrits, l'hauríeu d'haver vist! Un altre preferit d'aquest estiu ha sigut aquest collaret i aquest anell. Estaré posant plànols de les coses perquè es veuen millor. Vale, el vídeo, la part que quedava s'ha gravat malament, així que us ho ensenyo així. El penúltim que em quedava per ensenyar-vos és aquestes metges que m'he fet al cabell. Estic super contenta, m'agrada molt com m'ha quedat. L'últim que em faltava per ensenyar-vos era això, així que comencem. És la meva col·lecció d'encens. Primer tenim aquest de cedre, aquest que es diu meditació, que és una mica estrany, sincerament. Aquest, que és el típic de sàndal, però deixa com olor a viejo després. No sé, és una olor estranya. Aquest de canyella, que me l'estic reservant per la tardor, com el de cedre. Aquest de palo santo, que és el més nou que he comprat i m'està agradant molt. Aquests que m'ha regalat una amiga meva, n'hi ha molts. Però són una mica vells i no fan tanta olor. Aquest de lavanda. I aquest que es diu Saktia Nakchampa. Olore super, hiper, mega bé, m'encanta, és el meu preferit. Res, això és tot, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem la setmana que ve. Adeu!